Per fer el dictat, primer escolta la versió normal, després la versió lenta. Finalment, corregeix el teu text amb la transcripció del final del vídeo. Estàs a punt? Som-hi! Avui és diumenge i vull fer un pa de pessic. Primer preparo tots els ingredients. Necessito ous, un iogurt natural, farina, sucre, oli d'oliva, un sobre de llevat i ratlladura de llimona. Quan ja ho tinc tot, puc començar a cuinar. Avui és diumenge i vull fer un pa de pessic. Punt. Primer, preparo tots els ingredients. Punt. Necessito ous, coma, un iogurt natural, coma, farina, coma, sucre, coma, oli d'oliva, coma, un sobre de llevat i ratlladura de llimona. Punt. Quan ja ho tinc tot, coma, puc començar a cuinar. Punt. Què t'ha semblat aquest dictat? Fàcil o difícil? Deixa-m'ho en els comentaris. Si t'ha agradat aquest dictat, dona m'agrada al vídeo i subscriu-te al canal per a més recursos per aprendre català.